S'apropa el mes de juliol i amb ell l'estrena a l'Almeria Teatre de Les Véritables Aventures de Don Quijote de la Mancha, un espectacle coproduït amb Sortie de Secours, Populus Mordicus i Gataro, la nostra companyia, que ja es va estrenar al Quebec, al Teatre Periscope, i que ara finalment arriba a casa nostra. És per això que he decidit fer una sèrie de vídeos per transmetre-us la meva passió pel Quixot. En el vídeo d'avui us mostraré 3 versions diferents que tinc del Quixot. La primera, El ingenioso Hidalgo Don Quijote de la Mancha, editat per Ramon Sopena, és una segona edició de l'any 35, on ha estat tot el Quixot inclòs, els 2 volums. Aquesta l'he heretat del meu avi. Gràcies. Aquesta edició està il·lustrada amb fotografies i quadros de Carlos Vázquez. La segona, és la que varen llegir a l'institut quan estudiava. Ai, quins temps, quan estudiava. Si jo no he estudiat mai. Per l'editorial Anaya, una versió collonuda, plena d'anotacions, explicacions, fantàstica. Ajuda a estimar el Quixot. I il·lustrada per Javier Serrano Pérez. I la tercera, la meva preferida, editat per l'editorial Naranco, una versió de l'any 1972, il·lustrada amb una tècnica que barrejava fotografia amb il·lustracions a sobre. Sempre m'ha entusiasmat aquesta versió. Els dibuixants són Juan Sarompas i Antonio Albarrán. Cal no confondre aquesta versió amb la televisiva. La televisiva era una sèrie d'animació amb direcció artística de Cruz Delgado.